Càritas alerta que no dona l'abast. La històrica ONG vinculada a l'Església admet que té llistes d'espera, que ha incrementat en més d'un 50% el nombre de peticions i que moltes de les demandes passen per cobrir les necessitats més elementals. A Càritas s'hi adrecen molts que ja no saben a on anar a demanar ajuda. Me he aprendido a andar Barcelona por toda parte buscando empleo. Tengo mis papeles en regla y no encuentro trabajo. Nosotros sí, cada vez tenemos mucha más gente a la que tenemos que atender. Un aumento terrible de gente. Tindrem ocasió al 59 de conèixer la tasca d'aquesta entitat en conversa amb el segon convidat d'aquesta nit, Jordi Ruglà, director de Càritas Diocesana de Barcelona, a qui també demanarem com poden ajudar aquells que s'ho puguin permetre. Precarietat laboral, tots aquests factors. I si tenim temps, al final de tot, encara ens agradaria parlar de l'última operació de la policia contra presumptes islamistes radicals. 11 persones detingudes a Barcelona i 2 més a València, acusades de falsificació de documents i tràfic de persones i de drogues. Doncs són només algunes de les qüestions que avui posem al damunt de la taula i davant del públic que ens acompanya. Avui tenim estudiants de cicle formatiu de comunicació, imatge i so de l'IES La Mercè de Barcelona. Així que una mica de sal, una mica de pebre i ara i aquí comencem 59 segons. Falten 5 minuts per 2:15. És dimarts i això és 59 i com sempre en directe des de l'estudi número 4 de Televisió Espanyola a Catalunya, a Sant Cugat del Vallès. I per analitzar l'actualitat política i social dels darrers 7 dies, avui ens acompanyen 6 companys, 6 periodistes. Joan Tàpia, bona nit. Molt bona nit. També tenim la Pilar Rahola. Bona nit. Benvinguda. Màrius Carol, bona nit. Molt bona nit. El Toni Bolaño. Bona nit. Bona nit. També la Magda, bona nit, advocat i periodista. Bona nit. I l'escriptor Juan Carlos Girau. Bona nit. Bona nit. Doncs, evidentment, nosaltres no podem començar de cap altra manera que no sigui parlant, evidentment, de la crisi, de l'atur, de l'economia, i diguem que entre responsabilitats i solucions ara sembla que tothom apunti als bancs. Van rebre ajuts i en justa mesura els governants els demanen que facin córrer el diner. Els responsables d'aquesta banca, però, diuen que ja fan prou. En USA y en algunos... Iberia. Vamos arriba. Si seran 3:15. Bona nit de nou, això és 59 segons i estem amb el darrer tram del programa. Hem parlat de bancs, hem parlat de crisi, hem parlat d'atur, però sovint el que ens passa és que ens oblidem de posar noms i cognoms a tots aquells casos, sobretot que pateixen per cobrir les necessitats primàries. És per això que nosaltres el que volem fer en aquest darrer tram del programa és parlar amb unes de les organitzacions més solvents a l'ajuda dels més necessitats. No cal dir el nom, és Càritas, i un convidat, el seu director de Càritas Diocesana de Barcelona, el senyor Jordi Ruglà. Molt bona nit. Benvingut al 59. Com dèiem, nosaltres està clar que hem parlat de molts conceptes, però que sovint se'ns oblida posar noms i cognoms i cares a la gent. Hem explicat abans al principi del programa, senyor Ruglà, que tenen llistes d'espera. Sí, tenim bastantes llistes d'espera. Aproximadament en aquest moment podem parlar de que tenim unes 2.000 persones que estan esperant per ser ateses a el que són tots els nostres despatxos, en tot el que són l'àrea metropolitana de Barcelona, entre les diòcesis de Barcelona, Sant Feliu i Terrassa. Això és una xifra important, això és degut a un increment cada vegada més de necessitats bàsiques de les persones per cobrir temes com poden ser aliments, roba, bolquers, ajuts escolars, temes d'infància. Diu 2.000 persones. Són moltes més que l'any passat? Bueno, no teníem llista d'espera. Nosaltres el que procurem és no tenir llista d'espera. El que passa que el que tinc de dir és que no estem en una situació, diguem-ne, que és la crisi. Estem en una de les crisis. Nosaltres la primera crisi que hem tingut com a institució ha sigut la crisi que durant 15 anys hem tingut de l'estat del benestar. L'estat del benestar ha sigut estat del benestar, però no ha sigut el benestar
de moltes persones. Ha sigut la primera vegada en 50 anys que quan hem tingut un període de creixement econòmic no hem tingut el que és una baixada de la taxa de pobresa. Totes les èpoques... S'ha mantingut, llavors? S'ha mantingut. I això vol dir que si estem creixent, una de dos, o és un creixement virtual o augmenten les desigualtats. I el que hem fet en la nostra societat és han augmentat les desigualtats i a la vegada teníem un creixement virtual, perquè estava basat en el endeutament de les famílies. Aquest endeutament s'ha posat ara de manifest que no era en molts casos tal riquesa. Ha canviat potser llavors el perfil d'aquestes persones que s'adrecen a Càritas? Per descomptat. No solament tenim el perfil de les persones que ja estàvem atenent, sinó que, a més, el que tenim un perfil de persones que estaven en situació de vulnerabilitat. Tenim de tindre en compte que si parlem de Catalunya i d'Espanya, en l'últim informe que hem fet de Càritas sobre la situació de la pobresa, aproximadament, solament una de cada dues persones no té cap risc d'exclusió. A partir d'aquí tenim el que és la pobresa moderada, la pobresa severa, i si agafem i comparem el que és Catalunya amb Espanya, Catalunya és una societat molt més polaritzada, on la societat o la part integrada és més gran que a la resta de l'Estat i també la població pobra. Llavors tenim molta més polarització a Catalunya que a la resta de l'Estat. Què fa Càritas per a aquestes persones? Què els ofereixen? Miri, nosaltres el primer que fem és escoltar la persona. Moltes vegades pensi que a mi em toca normalment fer de dolent de la pel·lícula, i com el senyor Gaspar deia, que no parlava de la crisi. Jo ho sento, jo normalment tinc de fer el contrari, perquè sap què passa? Que quan veus el patiment, el dolor, el plorar de la gent que ha estat rebutjada de la nostra societat. Som una societat que des del punt de vista humà no som ni ecològics ni sostenibles, perquè la pròpia societat està rebutjant a les persones. Tenim un efluent, si comparéssim, amb el tema mediambiental, que per poder fer l'activitat d'uns tenim de rebutjar els altres. Llavors, com ho solventem? Giren la mirada i són persones no visibles. I aquesta és la crisi més gran que hem tingut, la de l'estat del benestar, que no ha sigut tal estat del benestar. I després vam tindre la crisi, és que aquesta és una més, i després vam tindre la crisi de l'alimentació. Quantes dones grans s'han quedat en situació de pobresa perquè estan rebent de les pròpies administracions de l'estat del benestar, que no està l'estat del benestar per a aquestes persones i que cada vegada tenim més persones grans, soles. I pensi que de les persones grans de més de 65 anys, viudes o que viuen soles, una de cada dos és pobra. Senyor Rola, està parlant d'una realitat que està emergent i que està creixent al nostre país? Perdoni, no està emergent. No? Ja hi és? No. Perdoni, aquesta situació la tenim des de començaments dels anys 90. I des de començaments dels anys 90 tenim al nostre estat entre 8,5 milions de pobres i 9,5. Quan Càritas va fer l'informe al començament dels anys 90, el govern de Torn va dir que ja estan una altra vegada els derrotistes i els pessimistes de Càritas. Això no pot ser. Jo d'això li volia preguntar. Això és intolerable, no pot ser. I ara anem a fer i encarreguem el nostre propi informe. Amb les administracions quina relació tenen? Perquè sí, i l'informe que va fer el govern de Torn va demostrar que Càritas estava equivocada perquè el número de pobres era més dels que havia dit Càritas. I des de llavors aquell informe va quedar al calaix. Llavors, l'únic que li puc dir és això és un tema de tota la societat. I nosaltres per això donem ara cites